Bueno, pues yo me acuerdo com se feia el pan, us recordeu vosaltres? Sí, jo sí. Primero que la vespre ja feien la llevadura. Sí. I a vegades l'anaven a emprar a les cases. És que la teníem que guardar d'una vegada a l'altra, perquè si no donarien sacar a la va no n'hi havia de comprar. Pues nada, la vespre a fer la llevadura que demà tenim que pastar, perquè el pan ja se mos acaba, tindrem que anar a emprar. Sí. Bueno, pues feien la llevadura, la tapaven, ¿verdad? Y hasta el maitino siguiente. Y al maitino siguiente, que teníem que pastar, pues ja teníem feina, mos teníem que llevantar. Bueno, anaven a pastar, ¿no? ¿Tos acordeu com feien? Sí, claro. Una forrada d'aigua, escalfar l'aigua al caldero, al foc, perquè solo tenien el foc baixo. No hi havia cocenilla ni nada. Una caldera ben fregada i posaven l'aigua i ja sabien, ja mos acordaven más o menos l'aigua que mos caleva, forrada i mitja. Sí, claro. I després la farina. La sal, la tenim que posar en l'aigua també. La farina que mos caleva más o menos, que els dies d'antes se ven al molino també, que alevan al molino. A muelre y después serné. Ay, sí, era pesado. El serné també era enredoso, porque nos costava molto, caleva molto tiempo. Pero allí s'allí la... Caleva d'allí fort al tort. Sí, molt cansau hi era. De la gent i l'altre dels lletons, que cuidaven els lletons en lo de casa, la vegada tot era de casa. Tot era de casa. Ara de l'hivern... Calderades de pastura i, claro, pues tot les huedaven coseu. Pues jo m'acordo que anaven, destapaves la... bueno, i baixaven l'aigua, posaven la paret en la farina, ¿verdad? Entre que no se mos escapase l'aigua, per tota la pastera, una pastera gran. Sí, tenia unes pates alteres, a casa Riu tenia unes pates grans. I així igual. I ja desferen, començar a desfer així, i añadir l'aigua, añadir la farina a poc, hasta que ja se mos havia fet dura, i... Quan ja era prou dura la tapaven. La tapaven i que dormisse. I que fermentase. Però li diuen ara que duerme la pasta. Sí, dormir la pasta. La tapaven en un llençol, que aquell llençol ja no feia altra cosa que això. O era sempre el mismo. Que sempre hi era la pasta. I jo pastar no pastau mai, però algunes vegades a mi mare le ajudava a fer la pasta. Quan ja era dura... Sí, quan jo l'ajudava, jo ja veig que, no sé, tindria 13 o 14 anys. La de selga se pastava molt bé, no caleva gaire força, però caleva manya, perquè se t'escapava. Però, en canvi, la de trigo caleva força, perquè lleva una corrella que t'arremena allò. I era duro, sí. Després que acabaven de... Quan la destapaven ja veies que veniu i ja estava més maja, més tierneta. Més tierna. La pasta, ja la va fer el pan. La va fer el pan, i al reparador otra vez. A tallar trossos, així ho feien en el tape de la... Marcial. Posar trumfes a la pasta. Sí. I li faltava farina. I no tenia farina. I va anar a casa a Budí a la tia Conrada i li va deixar farina. Ui, se va fer un pan molt bueno. Sí. És que ja era la farina escassa. Sí, quan de la guerra. I era la farina escassa i ta que mos allíssim el pan, feien bulre una caldera de trumfes pelades i després les xafaven ben xafades i les posaven a la farina. Això ho he fet jo. I estava molt bueno aquell pan. Hombre, sí que estava bueno. I això que aquí anaven a pastar, això que a Muelra anaven a Gris, i si no de nit, i la Guàrdia Civil com a menjaven pan que les daven, deixaven mal passar a Muelre. Alguna vegada anava uno en bicicleta davant i si vedeva la Guàrdia Civil amagaven el burro o el cavall que tenien, l'amagaven del canto al camino. No podem moure, és que ja era racionau a la vegada, va estar molt temps racionau. Sí, però aquí com a la Guàrdia Civil a la vegada de quan en quan les daven algun pan, si no menjaven pan, pues la Guàrdia Civil a la vegada ho passaven mal, Hombre. No tenien perres, ni menjar, ni nada. Si les daves un cantet de pan no se feien poco contes. Hombre, i els maestros diuen, este pase més fame que un maestro escuela. També passa, bueno, aquí al lugar se les llevaven molt trumfes, ous, quan mataven el lletón les llevaven de la... Però se ve que cobraven molt poc. Nada. Molt poc i eren molt miserables. Sí, jo m'acordo un lugar que estaven, quan Salvador que les daven la toma de posesión y ganaban al año 19.000 pesetas, una maestra, si ganava l'any. Pues claro.
Sí, pues nada, sí, moltes... Ha continuat, no tots callés per jo. Ja, I la coca, com se feia? Jo no m'acordo gaire. No t'acordis com La se coca la feia? feien la primera. I t'aprovar. Sí, t'aprovar. Pues, així com el pan el feia redono, Sí, no. la coca calia fer la planeta i le picar-la un poquet així, que te s'hagués Sí, claro. posaven a coser. Luego dan un poquet d'aceite que no se cremase, Sí. posar-la a la pala i enfornar-la. Oi, coca. I el que no se fa ara, que ja fa molts anys ho feien quan pastaven a les fiestes, la rosquilla. Ah, sí. Aquelles coques que eren molt bones. Rosquilla, sí que era molt bona aquella coca. Sí. Jo m'acordo una vegada mi mai va anar a pastar les rosquilles ixes a Casa Mata, que pastaven i les van fer coser allà al forn. Sí, quan s'acaben el pan, tornaven a posar una poca de llenya a dintre del forn i tornaven a escampar-lo i la posaven la rosquilla. Sí. Así como les nueces, ara de l'agüerro, quan s'acaben el pan, posaven nueces a tostar dintre el forn. I s'alluen tostades Sí, molt bones. estaven bones, sí. Igual que els cacauets. I no fan mal, que diuen que les tiernes feien mal, que criaven andaderes o no sé què. Sí, no, bueno, això són dits de antes. Són molt bones les nueces tostades. Sí, que són bones, sí. També diuen que les pepites de la carbassa de menjar les feien tornar un olloco. Ah, jo això no ho havia sentit. No ho he sentit jo tampoc, això. Sí. Sí, hi havia una dona que tenia mossos i les dive, nens, no t'us menges tots el pan, guardane, que el pan de berenar i molt bueno t'as sopes. I això les vull dir que no menjassen gaire de pan, que en tornassen a casa. Sí, això ja ho he sentit jo també. Jo una vegada, moltes vegades de cria, anava a casa per vispo i anava a casa que els anaven a guardar els corders o les vaques, i una vegada va anar una va anar a la Solana, que hi havia una Consuelo que hi havia de Gistaín, i jo va anar a les Espianes, que jo ja havia cria, encara vivia mi germana, igual tenia jo 8 anys, i jo a les Espianes. I quan anaven a tocar, me va dir, Milagros, quan arribem a casa, si senyora Constantina te diu «Tienes fame que te daré berenar?» Dile que sí. I cuenta, quan jo vaig arribar allí me va dir «¿Qué es berenar?» No. Dan la vergüenza que jo tenia. No. Ara ja l'han perdut la vergüenza. I otra vegada me'n ve pujar un freixe i llevava unes sandàlies que patinaven molt i me ve caire, i ve pujar al pusoteca, que estava mi germana Teodora allí a curar-me. Ui, marxava la sang, me caia, sí. Ai, quantes mones passa, ¿verdad? Hombre. S'acabava ja lo de Sorri. Sí. Ara dicen Però sí, estava molt bé per allí guardant les vaques. Ara Tot dicen... joventut, Prou, sí. a fer foc, a fer fred. Sí. Ara dicen, no, i esta mainada que espavilats són. Digo jo, més espavilats lleven antes, que als 6 anys ja mos ganaven el menjar. I ara tienen 24, 25 i encara no treballen. Ja contra el particulars, terrible. Això és veritat. Em passo de risa. Bueno, pues ara, tu s'acordes de tales fiestes? Què feien tales fiestes? Pues venia l'orquestra la vespre de tardis i feien ronda. Bueno, com ara, replegaven coca, replegaven de tot. I el dia siguiente, pues la fiesta ja era a missa. Sí. Primero a missa i la música tocava la missa també. Sí, a Guaiena, anaven a Guaiena el primer dia, que ballaven el ball també. Sí, com ara. Sí, això també ho han fet sempre. Però vamos... Però hi havia més majo a la vegada el ball. Hi havia, no sé, el ballaven millor, me parece que ara. Hi havia més Que passa que a la quadrilla. vegada solo s'hi posaven els mossos. Solo. I ara s'hi posen les mossetes també. Però que a la vegada hi havia més de mossos. Hi havia més mossos. I eren grans tots i bons mossos i... Hombre, també hi havia de xicorrons. Sí, però generalmente hi eren més grans. Més. I En la quadrilla centúria mia vam vindre més baixos. Sí. Sempre n'hi havia algun de gran, com a vosaltres. Pues conta jo que ven néixer en la guerra, dan el material defectuoso i fame que passaven. Tu sí que hi és. Tu què en sabes? Venga, conta cuentos d'ixos que sabes. No, jo no en sé gaires de cuentos. Sí que sabes, t'acordes? Jo tenia molt I de la quan memòria. cantaven aquí la Despierta, ara en Semana Santa i antes, però les cancions les cantaven en castellano. No, ay no. Sí, que tocaven y Sí, cantaban sí. el rosario de las mañanitas es para los pobres que no tienen pan y los ricos están en la cama tocándose la tripa de fartos que están. Ah, mira. Sí.
Però quan cantaven la despierta no. Sí, que es cantaven la majoria en castellano, sí. Sí. Però és que jo sé, me parece que no. Sí, que quan acabava la despierta feien foc ahí al pórtico i després feien el rosari i després la víspera de Pasqua passaven en el panero a replegar ous i el capellán també passava a replegar ous. I una vegada a casa nostra, però una vegada a casa nostra hi havia una pollada de polls i la gallina allí, les va xetar la bendició i se van morir tots. Home! Ai, Dios! Sí, és verdad. Se avorriria la gallina. Bueno, però les fiestes ja eren majes, però encara eren més majos dimenges, aquells bailes del llogat amb familiars. I això de que ja era molt majo, que venien a avisar-te, no te xetes, que estan i farem baile. Venien a buscar-nos. A buscar-nos a casa. Anem al baile. Ara ja no són tan... Ara acuden. Ara igual les mosses tenen que anar a gritar els mossos. Bueno, però quan anaven a ballar fiesta, i tenien que anar de tardada. Sí. I al caient de la nit a casa, Oi, i una vegada vam anar a la fiesta a Grist i va pujar José María i Teresita, que lleven nòvios. I me van dir, baixa, nada, un ratet ves allí, ve baixa corrent per la carretera, ui, que arribo tarde a casa. Sí, claro. De que no febes com va fer, mi suegro le va dir a Trinidad, a su filla, en el sol te quiero a casa, Hola. I ho va complir. Va complir. Al maitino siguiente, en el sol a casa. Va estar molt bé. Claro, como s'ha passat el sol, ja no venim a casa, demà maitino que ja hi sol. Claro. Ella quería dir esta tarde antes de pasar el sol, pero ella va a fer al maitino siguiente quan va salir el sol, va acudir. Ja, claro. Aunque també va fer quan treballava. Claro. Sí, pues sí. I tal, això. A la fiesta, bueno, y ballaban el ball a Guayén y después ya, y el día siguiente por la tarde ballaban el ball también. Sí, lo primero el ball del sombrero. El día siguiente de maitino, y de tardada les mayordoms y les mayordomes la jota. Sí. Sí. Aunque eso... Ara ja no ho fan tant... Ja era millor antes que ara. Hombre, ara ho fan de nit, no ho fan de dia, ho fan de nit. Pero ahora no sé, yo la fiesta esa un cara la veo como la aburrida, no me fa goy. Porque están allí, no ballen... Que no ballen. Nada. ¿Sabes per què això? Perquè ja hi tenen cafè, no caldria que té cafè al baile. Així ballarien. Antes nosaltres això fèiem, hi havia mossers que no hi eren balladors. I anaven nosaltres i es fèiem ballar. I ballar, tot el món ballava. Però ara, només que beure allí al cafè, tots en el vas allí a la barra. Sí, antes més gent. I és veritat, això. I venia molta gent de fora, de Vilanova, de Grist, molta gent. De tardada venien la gent, de Guayén venien d'ací. I a veure el ball Però ara fins a les 12 de la nit no fan nada. I a veure el ball a Guayén també anaven s'empujaven en la brena per aquests prats i després venien aquí a Saúnc a veure ballar la jota. Pues claro que sí. Hasta la vieja de Chirón de Vilanova me acuerdo yo que pujava a la fiesta, ella era molt viejeta i pujava a la fiesta tots els anys. Sí. És que ja era família des de Mata i des de Mata. Però me acuerdo que pujava, sí. I a casa nuestras de Pascual de Sos venien molto a la fiesta, sí. Hasta los abuelos de Pascual, me acuerdo el abuelo y la... Pero eres de familia. Sí, pero eso que lleven viejes que venían a la fiesta. Que ara, pues, els viejos no sé si van a les fiestes por ahí. Tenitos años molto esa gracia de chistosos. Sí, pero no, es que la familia viene de Carrera Ramas. Porque la abuela, la madrina de Sos, que lleva hermana de mi madrina, lleven de Carrera Ramastue. Sí. Eso. Y es de Carrera y eran chistosos, creo, también. Sí. Pues Toño, no sé si guaire chistosos, chistos d'ara no guaire, me parece, no sé. Bueno, els d'ara sí, lleven, sí. Por ejemplo, la de Mora Ramastu, que és familia de Carrera, te redives d'ella. Això ja era molt alegre. Sí. Quina, la tia... Sí, Carmen. Carmen, sí. Era tia mía. Sí. Bueno, y llevé prima germana de mi pai. Prima hermana de tu pai. Sí. Ah, pues sí, porque la madre de ella lleva de casa a Carrera. Per això s'hi diu la Mora Ferrer. Sí. Però ara tot ha canviat. I aquella sí lleva molt, que redives d'anella. Dos mossets. Dos mossets estaran, però jo fa anys no els he vist.
porque la germana está a Huesca casada, ¿no? Me parece. Sí, a Huesca viu, sí. Ell treballa en una carnisseria i ella és modista. Ah, jo fa molts anys que no l'he vist. Vive allà cerca de la catedral, vive. Ah, i jo igual fa, no sé, igual fa 38 anys que no els he vist. Ja fa molts anys. Una vegada que vam anar a Ramastor a Vedelos. I puja alguna vegada, sí, a Vedelos, però claro. Se van passant les coses. Se passen, sí. Pues nada, cases buenas que... I mi bisabuela ya ve de Vilanova, de casa, Miro. Miro? Sí, que se dice María La Torre. També tienen la torre es de Riu, no, pero mi bisabuela tenía La Torre, María La Torre. Y familia desde Colás. Sí, igual no. Y mi bisabuelo se dice García Prades, que ese apellido, el abuelo, el señor Mariano Mata y el señor Joaquín de Mata, el segundo apellido también tenía Prades. Sí. I una vegada lo que són us empatués. Diu que venia Calzón a Benre, venia a Casa Riba i venia aquí a llogar a Benre, però això igual fa 100 anys. I no sé què va jurar, un renec que va dir, y mi bisabuela le dijo, uy, señor Calzón, mire que no irá para el cielo. Dice, señora María, yo al cielo no quiero ir, porque al cielo van los tontos, los mocosos y los inocentes, y al infierno van los buenos tipos y la gente noble. Sí, mira. Sí, pues, pero esto es igual de más de 100 años, porque mi pai tendría, pues igual, mi pai tendría ara 117 anys. I seria xicot, no sé, igual tenia 10 o 12 anys, ell. I és possible que tenis esta edat ja tu? Sí, 50 anys més que jo. Quan jo vaig néixer, mi pai tenia 50 anys, i quan va néixer Celso, 55. Aunque cuenta, yo ya tengo 67, cuenta, justo. Com passen els anys. Sí, i ella fa, pues la mai de mi pai. Mamá tuya y mamá eran apipres del mismo tiempo. Sí, mi mai ara tindria 105, 104 o 105. Sí, però mi abuela, pues ja mi abuela igual fa 100 anys que va morir, porque uns anys antes d'anar mi pai a la mili ja se ve muerto ella. Sí. Tienes buena memoria tú, ¿eh? La conserves. Ya me hago vieja, no entiendo tanto. Antes sí que la tenía, que me acordaba de memoria y bromista. De todo. Vieja. Pero ahora ya no la viejera. Suerte tiene. Sí. Si no, ya estaría ya chimilles. Tu home te trobarà falta esta tarde. M'ha fet gràcia lo rabioso que s'ha posat quan ha salit de missa. Sí. Ui, que genio se l'ha posat. Anda, mira. Perquè esta no l'escoltava i va tirar a casa. Que quería ver els dibujos que pinta él, quería anar al capellán a mostrar-se. I no se coneixen al capellán i que le van a disnar. A més, no hi era el capellán. Claro. Pues que él quería anar, digo, ala ja, i brillar baixadeta, tenia que pillar el dibujo així enrotllat i bum, soltar-lo i marxar a avall. Perquè si no marxava en restia el capellán. Va mostrar-los. I se m'ha enfadat, però quan arriba a casa ja se le pasa. Sí, aunque nada. El caso es que se porte muy bien, sí. Que sabe pintar molt bé, sí. Por cada pintabra me han mostrado uno largo, pero, majo. Pero el mal genio el guarda la dona. Ya sí, el mal genio todo, desde luego. Bueno. I a més hi molt tossudo, dicen que els aragonesos tenen la cabeza molt dura, però jo digo que els catalans mos ganen a tots els aragonesos. I català ell? Sí, hombre, estan així a Sant Jaume dels Domenys, de la província de Tarragona, sí. Mira. Además, la familia de él son abuelos, bisabuelos, tatarabuelos, todos tienen apellidos catalans, no eso. ¿Cuántos anys hi va estar así de secretario? 3. 3 anys. Sí. Pues antes, claro, la matacía ya era el rebost de tot l'any. Claro, tot l'any tenies que apanyar-te d'en lo que... Perquè a la vegada no hi havia tiendes, no hi havia carnisseries, hi era molt poca cosa i no hi havia dinero. I bueno, pues sí, mataven la matancía, se reuniven la família i
i feien, el mataven, i feien disnar, i feien entemuerzo, i Y comenzaban ya de maitino. el maitino, claro, y era A una perder fiesta. la copa, primero la copa. Sí, el era una café. fiesta, un poco de fiesta, vamos. I després Pues anar a a llevar la... probar el lletón o la vaca, lo que sí. fuese. I després anar a llevar la tripa al barranco. Ah, claro, bufamos Ya el bufamos dicho el allí. dicho. Sí, que ve molt fred. Que a la vegada no hi havia guantes ni nada. No. L'aigua era molt freda, gelada, clar. I després ja pues, de tarrada feien la morcilla, no? Morcilla, coquetes. I la llonganissa La el dia llonganissa siguiente el dia algunes siguiente. vegades. I l'adobau d'allà 6 o 7 dies o 2 o 3 dies, no sé Posaven si. en sal i el tenien uns dies en sal i després el i feien després coser. feien, Se lo sí. freí y a posarlo en una olla, cubrirlo de aceite Sí. y ya está. Sí. I Y a guardarlo todo telán porque... I també feien com algo com a la cabeza de chavalín, la cabeza de llitón, sí. feien... Sí, i en la lluenga feien un embutido. Un embutido, sí. un chorizo, sí. Un chorizo. Sí. I era bueno, sí. I les coquetes, la morcilla, i ve tot molt bueno. Pero era millor la llonganissa. Hombre, no se parece a esta de ara, Perquè jo... Y era millor la de casa. Ara no... Bueno, no em trobo... Miguel ben de tan nuestro, cuando anava tal rebull, pujava per este pel barranco y le diva al tocho, le posaven un tros de llonganissa, però ell marxant pel camí ja se la menjava. I le diu al tocho, en què és un poquet més? Ah, no, tallo. Tornava, en què és un poquet més? No, tallo. Jo d'això no sé, com a jo mai tenia fame, no he menjat mai, No. igual de que me dasen llonganissa que un Ai, eres poquet de malament, eres sopa. mitjadera. Jo hasta que ve tindre de xigüeito de xino abans, no, mai he menjat, no. Madre mía. No. Que dichosa. Sí, ves, Tenies una faena més sí, feta. sí, no, jo quan dicen que han passat fam, digo, jo no n'he passat mai, sempre m'ha sobrat el menjar. Jo, Pues Sí, vale molto. No, hombre, sí. però malo. Ai. Hoy algunes vegades m'acordo que mi pai una vegada me van a comprar carne, no sé on hi havia la carnisseria, a casa Joaquín de Casa Mata, Joaquín de no Mata, sé, Casa Pascual. van a buscar un trosset de carne perquè no menjava nada, nada, jo no menjava mai. Sí. Ya. En fin. Pues Ya. bueno, moltes coses han passat. Se Sí. pueden contar, menos mal. Sí, pues ja han passat això. I antes feien molta mèdia també, molts calcetins i tricots i tot ho feien de casa. Tot. Llevaven la llana, l'escarpiven, la cardaven, després filar-la I després els calcetins. i fes calcetins i I fer tricots. tricots i tenyir-los, també ho tenyiven, els jerseixes tenyiven que tenyir. Tintalos. I bueno, pues a la vegada no se comprava, se passaven aquestes coses. Així era la vida. Sí. Però encara viven més felices que encara. Pues igual, yo creo que igual. No, però ara la gent si tienen així que eren més, Bueno, ui, ja, més i si ambició, tienen més- doncs uns als altres Ja, a renyir-se. això sí. Jo digo, Antes- digo, ara no fan més que renyir la gent. Digo, mírate, passes a un sagrero y todos están en paz, ni se Allí riñen no ni se nada. sienten. Claro. I aquí, és verdad, ara més egoisme hi Antes ha. hi havia curros Antes- per les carreres, de xerrar la Sí, gent, i les raonaven. dones a cosir de l'hivern allí a la placeta, Oh, madre allí mia. davant de Casa Miguels, allí estaven cosint moltes vegades, 4 o 5 dones estaven Sí, allí. sí. Ara ja no se reúnen ni No, nada, no, però ara antes s'estan a molt. casa. Ara pots anar per la carrera i no se veia. De jugar no veig a dir. No, i anaven a alguna casa també anaven. Sí, molto, de una a casa billar, molt de tarde. alta. Sí. Sí. I si, no sé, jo me parece si a una casa De paso de tenien... fer la pastura Sí. i les dones venga a fer media. Sí, fer media, I sí. després d'aquelles trumfes bullides, ara se feien allí una panyica un plat. Col·lació, que li ve fer col·lació. La col·lació sí que li diuen, sí. De col·lació nueces. les tromfes del caldero, del lletón. Sí, nueces també minxaven. Sí. De villada, pues sí. Hi havia més... Però no sé, hi havia més més unió sí, era antes, la molt cosa. més cara. Sí. Oh, molta més unió. Sí. Si uno tenia un tros de pa, no sé si el repartiven. Sí. Ara uno s'ho fotria tot, te no deixant a l'altre. Si jo veigo quan a Huesca, por ejemplo, quedan per allí en el Saber, Koroski, quedan gent que van, yo digo, madre mía, si estos no deixaran resta de gu. Tot ells. Sí, jo no sé.
Bueno, pues antes como a todo el mundo estaban igual, no tenía perres de gu, pues estaban conformes con lo que lleve. Y vivían conformados y felices, pues quizás mejor que ahora. No me extrañará nada que me yo no recuerdo de chica que ahora pienso y digo, uy, yo no tengo mai un tachuga nada. Yo no tengo ningún trauma d'això. No sé. ¿Te acuerdas de que jugaban tú y yo? Oh, calla, al vuestro huerto, aquellas ventanetes. Y a la ventana del corral vuestro, allí a la ferralla. També, sí. Allí mos entreteníem. Trossers de plats trobaves pintaus, i aquells eren els claro. I es posaven més ben apanyadets a les reixes. Veia la teta i veia cosa, i feien comides. I si no jugaven al torrocluc, que quan anaven a l'escola, esto, que més apunyada, a marro pintado, y había otra cosa también. Oh, y el marro yo sí que me gustaba. Sí. Pero no el pintado, no, el de agarrarse. No, y ya van de la iglesia y si esperes que lleve también. Jo no hi has jugat tu al marro? Jo no. Jo sí, de lo que més goi me feia. Ells uns a una man de plaça i els altres a altra. I a veure, al qui le tocaves la man. Ah, sí? No, jo no. I se quedava preso i se l'enllevaven a l'altra man. I jo me feia goi. I si no, el corro de les trumfes. El corro de les patates. El marro. I ara juego de homes. Però feia goi perquè te divertives. Sí. Y el que més picardía tenies, pues menos la agarraves. I apunyada, també. També, sí. Bueno, pues coses d'aixes, sí. No ho passaven mal, no? El que hi ha que teníem que anar a guardar el bestiar, no mos deixaven guai a jugar. Si a guardar bestiar teníem que anar. Oh, i te feien levantar les dies del maitino. Sí, ja te daran. Venga, soltar cordes. Ja me n'anava a Vallars de Fustero, al costat dels Feners. Calla, por Dios. I le dive madrina, l'any que se va morir padrino, el de Fustero. Y le dije a madrina al tío Antonio, acompáñala hasta allí. Me va a acompañar 2 días. Después le dije, no, ya no fa falta acompañarla, ya sabe marxar sola. Claro. No sentia més que molt son. Suerte el señor Juan Antonio Martina, que estava baix, com le dicen? A la Solana? A la Solana. L'únic home que vedeven tot el dia, això els moixons. Y yo siempre San Antonio bendito, la por que se me caen las vacas. Lleva al mitad de la finca como un tusolet y tenía una manía de pujarse allí las vacas y yo siempre atura que se me cairà. Cairien a baix. Jo el que tenia molta por, va haver uns anys que diuen els auters pilladors. No us acordés? Jo ja era molt xicota, o pues ja series grans vosaltres. Oh, ja eren casades nosaltres. I jo me n'anava a les palanques i allí que hi ha la curva aquella que fa, quan venia vindre no se veia quasi mai cotxes. Quan venia un auto, m'escapava, no marxava tan alto. Sí, això ja era quan els meus fills anaven al rebuix, sí, i un va sofrir d'això per ells. No, pues estant jo xicota, que tindria 7 o 8 anys també. Ja s'estive, pues quan els meus fills també. Sí, anaven dels autes pilladors i tenies una poca pa que... I a Fina de Mata, no sé si és verdad o mentira, però allà pescant emats sí que van dir que le venen correu. Adiós. Sí, quan se diu que agarraven els crios, que se llevaven, que les sacaven la sang, i no sé què. D'això jo n'he sofrit pels meus. I jo de 11 o 12 anys, i de 11, la burreta aquella xica que teníem a Casa Riu, anava a benar a l'hotel de Valero, me posaven la saca de farina, llevava la saca farina i allí me daven pan, ja quan no pastaven. Ja que van començar a no pastar, pues anava allí, ells me cargaven la burra i ala, cara a casa altra vegada en la burra. En la burra. Antes moltes dones anaven tots els dies a Benàs a vendre una carga llenya. Sí, la senyora Leonor d'Estafania moltes vegades. Però més les de Grista, això ho van fer més les de Grista. Les de Grista eren diàriament tots els dies que llevaven llenya a Benàs. Els de Saúl alguna vegada. L'Albardero sí, la mai de Pilarín. La senyora Pilar. La senyora Pilar, la d'antes. Aquella també hi anava, sí. La Sabardero també. Jo m'acordo una vegada que mi mai pastava i va haver un home de Benàs, ara no m'acordo de què casa de Benàs hi havia, si hi havia de Llibrada, no sé, que al dia siguiente, feien la hierba i tenia jornalers i no tenia pantadales. I encara el veigo aquell home sentava a la ventana del recibidor esperant que mi mai acabase de fer el pan i que se cosés i tallaven 2 pans de Benàs. Sí, encara, jo hi era molt xica, però... T'acordes? Sí, encara el veigo allí sentat.
Pues llibrada, no sé. No sé, qui seria seria. no sé, llibrada, me ja. parece que hi havia llibrada. No sé, no m'acordo bé, però és que a Benaspan, en eso... A Benàs van passar molta sí, fam en tiempos, sí. eh? No, i Ja que no vam estar- sembraven trigo ni... No hi havia que 3 o 4 cases, les altres ja eren tots Sí, ni carabiners i jo que sé, ja ni selga, ni això no en sembraven a tenien Benàs. nada. Tot hi havia prats a Benàs. No tenéis més que Sí. miraus, tots aquells rededors de Benàs van calets que són com a so Sí. d'amplios, tot havia estat treballat. Sí, sí, sí. Tot baritons i tot ho havien treballat. Pues jo m'acordo d'allò, m'acordo com si fuese ara. A llúvies de tot compraven aquella gent. Madre mia, no baixaven en poca fame. Llevaven ous i Ous, alluvies, alluvies. de un... Oi, si hi havia regos també hi anaven moltes vegades també. I en allò te'n baixaves altres coses. claro. Compraves xocolata o el que fuese. Els ous aquells hi havia diners. Anaves a comprar a la tienda en els ous. I anar a plegar bellotes i llevar-les a vendre. Sí. Ah, jo bellotes a vendre no. No sé, jo sí que n'hi Jo sí me que n'hi he parece que llevat, no. me parece. I diuen també, no t'acordes, han d'avellanes, han de dones perinyades. Sí, això diuen, sí. Sí, hi havia anys que n'hi havia moltes. No sé, jo no ho he vist, això no. Es que antes eran era los molt mozos formal. que iban detrás de las mozas. Las mozas, eso. Bueno, habría de todas, algunas también corrían a los mozos. Sí, pero generalmente Sí, sí, había sí, mucha sí, prudencia sí, y las mujeres estábamos muy retiradas. Hasta no, más. No apartades, sí, no, Sí. no tenían libertad, o sea No. que nos van criar en Si timidez has visto, y bueno, si has visto en aquells tiempos de que una moseta se tumbava i a un moset a besar-se-lo, què hauria passat? Calla, que yo cuando estaba en Puerto las llevo una dona que es muy amiga nuestra y le dive fa 35 anys, señora Marina, d'aquí uns anys allí ragon medio castellano, verem els mossos i les mosses igual que es cans per les carreres. I ella me diu, anda, està loca. Però fa uns 4 o 5 anys que me diu que ragon que no tenia. mantenive. Bueno, que antes també se remangarien les faldes, No, que anaven hasta baix. Porque també amanece alguna... Amanece La alguna... lligadera a les dones tu que se'n tenien que anar quan pujaven als cotxes o sigui, com les diuen. Antes que anava per les capitals el tramvia. Ah, el tramvia. Quan pujaven al tramvia a veure si le podien veure la lligadera. Ara ja no els hi cal anar, ja els hi mostren. Ja no en lleven ara. Pues calla, que cuando andaban a la escuela, a la escuela d'alto pues lleva aquelles escaleres com de caracol. I una vegada jo baixava, no sé què anys tenia, i baixaves d'alto i hi havia uno que se posava baix així mirant. I jo me baixar tota ligera i li vaig fotre una patada aquí a la frent. Hombre, una puntada a la frent. Toma. Sí. No os digo quién es. Es verdad. Sí. Siempre, la costumbre ya tenía a mirar y total que ver él también tenía piernas. Claro. No sé. Com a tots. Sí. Pues sí, molts s'apanyaven en els mismos llugars, del mismo llugar molta gent. Pues mos coneixeven i jo què sé. Y también feien a I cambio. mos anava bé. Aquella viene aquí a casa y la nuestra va a la sí, casa sí. de l'altre. I Això així. també ho Bueno, vam això en la fer nostra centuria no és estive. Hombre, No. Hombre, Yo creo que no. Y la boda la feien en espais. Diuen, nada, Sí, tú te però- vas a casar amb Però això fulano, ja era venga. antes. Els pais nostres ho han fet, això. Yo me parece que no les he feito caso. Jo tampoc. Encara que me he feito hoy, les he dito, nada. basta que te ho diguessin que no ho has fet. Això hi ha cosa de dos i nada més. Claro que sí. Jo als meus fills no les diré, hombre, les puedes dar un consejo, però no. Però No. el seguero el d'ells. Claro, no, això no. Però antes sí hi havia, a vegades hi havia rinyes també que no querien que anés d'en aquell o d'en aquella. Sí, també, sí. Pues que hi havia egoismo i, claro, les Sí. sí. de que se casasen, pues... Y querían que anasen a heredar todo el mundo. Sí. El que se n'anava soltero, no us acordés, jo ho he sentit dir, perquè l'Amparo de Martina, per la ventana creo que va saldre. Oh, però
però allò lleva dels tempos d'ara, perquè això no la querien deixar casada en ell, no? I le van posar de nit, allà a les 2 o les 3 de matí, una escalera, va baixar per l'escalera i se'n van anar... I se van escapat a França? Sí, però la primera vegada se'n van anar a casa catalana, me parece, no? La primera vegada, no, la primera vegada van marxar i van anar i es van enrestir i es van trobar i es van fer tornar a casa. Puede ser. I la segona se van amagar allà a Guaient i al Pallero catalans estaven, i allí les llevaven el menjar i van estar allí uns dies fins que van poder, quan no es miraven ja, van marxar a França. Jo d'això no m'acordo, que encara no he ben això jo, però de sentir ho he dit. Jo sentir ho he dit, No, però m'acordo tu un ja, poco jo tu encara. ja quasi t'acordaràs, perquè llevé antes de la guerra, Yo no? me acuerdo, sí, hombre, sí, mucho antes. Sí, jo Yo això me ja acuerdo no, un poco. però ho he sentit, de sentir ho he Amparo de contat. Martina, si no hi he després de que ha venido de França, no la coneixia. I una vegada o dos l'he vist. Sí, va vindre, Bueno, sí. después de venir de França, sí. Però ja Pero se de ve muerto soltera, su no. pai, me parece. Pues això sí que no m'acordo. Sí, vivint su pai no va vindre mai, me parece, Amparo Martina. Va ser després. Sí, després. Que l'abuelo Martina, ara està la Puríssima, farà, no sé, 52 o 53 anys que se va morir. Y eso, me parece que había muerto su pai quan va vindre. Sí, a venido està casada jo. Perquè ja ve su pai el que no la queria deixar casada en ell. Oh, claro, perquè su pai era el que va Que mandar tendría que Carlos ser de III. casa buena, com ells ja ven Hombre, ricos, claro. però... Pues Però ella hauria parece vist que s'anava a una altra casa més fort, claro, no li parecía que se casase de Sí, ell. no, ja ve per això. Que ell era uno que no tenia nada, claro. I mira, se'n van anar a França i qualque cosa I han han bebido fet prou allí. bé. Oh, Sí. estupendamente. Pues és que la gent d'ací i allà daven bon resultat perquè ja han acostumbrats a treballar i treballaven. Hombre, I claro, treballaven i ganaven dinero. que aquí antes de la guerra de l'hivern els homes anaven a esfonsar a França. Jo no hi que ho hagi vist, però mi pai lo sentia contar, anaven a esfonsar. Però el tuyo pai no sé si anava. Sí. A esta casa hi ha un juego de café molt antiguo, molt eso, que el va portar ell al cuello pel puesto. I també plats que ja quasi no, perquè ja fa molts anys, esto, però sí. I a més diu que les pagaven en monedes de oro, però no les querien ells perquè les pesaven més. A passar al puerto les pesaven Portaven més. coses. Hombre, guaire fa això no les No, nedarien, claro, ja, però sí. Jo de sentir-ho contar, de ver, bueno, que ja no... Sí, pues hasta septiembre, después de la fiesta marchaven. Sí. Después de la que fiesta marxaven allà. Se quedaven llogar solo en dones i els dones. A abuelos. esfonsar, que li diuen, no sé si iba a picar la vinya o Picar alguna la cosa vinya, això, sí. sí. Però sí, passaven pel puerto i... Apanyar montes se ve que feien, pues Sí. terrenos que ja eren poblats, pues mira, sí. limpiar-los i picar-ho Picar-ho i xancar ben el esfonsar. vinya, lo que fuese. Arrencar. Sí. Oh, ja era duro ja, aquella pobra gent a la vegada. Sí, Ja pots però contar que- mi pai sí que anava, sí. I el mío també. Encara m'acordo jo del Sagarán que va estar. Jo del millor no me n'acordo, perquè me ve quedar 4 anys ja sin pai. Hola. Jo tenia 4 anys Ja, quan ja. se va morir. Encara m'acordo jo de quan se va morir tu pai. Jo, si no l'has vist en fotografia, no sé si me n'haria acordat. Ya, hombre, que cuando Ya, uno tiene claro. 4 años te acordes los primeros años algo, pero después ya se Claro, borra la claro. cosa. Mi Sí. germana en tenia 7 i Vicentet en tenia 1. Mos llevaven de 3. Pues yo, fíjate, me acuerdo encara del abuelet de Rafael y me acuerdo el día que se va a morir, el día del Reis. Madre mía. Pero yo llevé molt chicorrona. El dia del rei se va morir. És que tu I d'any jo lleves diferència. Sí, i els de Sabatero mataven els llitons aquell dia. O el llitón, no I sé. ahí estava tu germana? No. Sí. Sí. Eh, Ja hi era casada ella. Ai, no sé, això sí que Sabes no sé que no jo. sé. Això sí que no sé. no sé. No, puede ser que se Porque- morisse antes, això, home. Sí, puede ser, no sé, algo así, pero me acuerdo que él va a morir el día del rei, el abuelo de Rafael. Y me acuerdo molt poco d'ell, ja ve xiquinín. I el me xiquet, parece, Sí, jo sí. d'ella acordament així, igual que si ve de ser ara. Des de Rafael, pues ja eren quasi vecinos. Sí, sí. Sí. I jo de la que m'acordo molt de la sinya Joaquina de Manuela, que se l'en van llevar a França quan l'any que va morir mi germana. La van llevar a França i diu que la van passar en una... Eso de... que no, bueno, començaven a fer No li els farien papers, passaporte no, i- que començaven a fer els papers i quan tenien un paper l'altre caducava i així no... I la van passar de contrabando, la van passar allà, sí. Sí, Se moriría ella antes, Ese el va- abuelo. Del abuelo ya no me acuerdo. Claro, jo d'ella claro. m'acordo que hi havia xiquinina i tenim unes gallines negres i tenim unes plumes verds.
unes gallines molt rares. Sí, m'acordo que les tenim allí davant de la puerta. Tu per què aniries a casa Sabater? Nosaltres mos quedàvem lluent ja d'eixa casa. No, quan anaves per aquí, per la calle, no sé. Sí, bueno, a casa Sabater... Jo d'aquella dona no recordo. Sí, jo bastante. Però vamos, que m'acordo. Portava el panyolet, anava de negro, bueno, antes totes les viejas anaven de negro i llargo. Sí. I pañuelo a la cabeza. Sí. Pues la bugada... Que posaven la senra i la caldera al foc i anar a l'aixeta d'aigua. Pero primero anaven a estregar al barranco. Ah, sí. Sí, és verdad. Anaven a llevar. Después d'estregada, a vegades la portaven encima l'albarda d'un burro, la posaven encima l'albarda. De portar-la perquè n'hi havia molta. Com no se feia molt a menudo, pues quan la feves hi havia molta roba. Sí, I quan pujaven a cada Sabatero el burro, una vegada, pues ya ve chelo, se va a caer i la guarda. La vegada per terra. I en aquell fred, pren-la, torna-la a cargar i a casa. Sí, pues hi havia vegades que quan venien del barranco ja se mos xelava pel camino, Quan arribaven a casa ja era xelada la roba. O ya al día siguiente que la posaven al bugadero, otra vegada carga el burro y a cargar al barranco. I allí de rodilles... Allò era molt crudo, Vinga. Madre mía, que fred de mans, ni guantes... Ara Sí, no però per aguantarien això ara la gent d'antes no tenim fred a les mans. La joventut ara les toca les mans i les tienen gelades. Jo les digo es que us fa falta anar a llevar al río. A l'aigua freda. A la fuent del Prau de Riu. Sí, jo a mi vida, a vegades me veia allí al grifo de l'Iberda en l'aigua freda i me diu, digo, pues eso caldria fet a tu, anat a fer llevar al río. Així no tindries tanto fred a les mans. Pues sí, la posaven a un bugadero que hi havia un grifo per baix, en una caldera a baix, anaven tirant, posaven la senra alto i a la vegada tiraven aigua calent i s'anava filtrant i s'allibera la llixiga per baix. I tornar-la a la caldera i tornar-la a posar i no sé quant temps ho feien això. Una estona, costava, hi havia feina allí, I en entreteniu allí. Bueno, que no sé què passava, quan la llegía s'allibé ja no sé què color tenia. Escureta, un poco com el cafè. Sí, pues esperaven a que estase la lejía. Yo no me acuerdo guaire encara de la bugada, pero eso. Y el día siguiente, pues mira, la sacaven, cargar-la al burro i al barranco clarir-la. I fer-les tendre com a podem per estar. Prats superant que se podria. Els prats, les tenim per allà pels prats, ja. Dios me libre que tornen, nacen aquestes coses. I després d'anar aquelles planxes que escalfaven, d'anar aquelles planxetes de ferri que escalfaven allí al foc, als calius. Que la una vegada te la cremava i l'altra no hi era calent. I l'altra la mascarava. No, però també n'hi havia a casa la tenien d'aixes que posaves la brasa. Sí, de vapor, que les vives. Pues, més tard. Sí, ja avançar més tard. Jo a casa de Bernadó no va haver d'aixes planxes d'escalfar, així en cada estiu. Jo, ixa que posaves la brasa dintre, la primera que va haver a casa de mi fustero. Ja, a casa n'hi ha una també, sí. Però a casa encara la tenien d'eixes de ferri que les escalfaves. A lo millor en tenien dos, quan una emplegaves, l'altra s'escalfava i ja les brases. Sí, bo. Qué cambios. Pero bueno, antes no planchaban guaire. No, poco. A la fiesta. Se plegava un poco. I com a lleve d'això, que lleve ixa roba que lleve de... De llino? De llino. Però la que l'he planxat, I de cama, aquells línsols que, anda, la de llino, oja, que lleve mal planxat. Sí. Així hi ha una manteleria que jo no la poso, però no planxada. Sí, ixa de pio planxat. Però el que feien de cama, que venien aquells que el filaven, el cama, venien uns que jo m'acordo, posaven com le diuen, aquell catxarro que baixaven així a fer el filo del cama. Sí, el gramón. I otro grameta, o com le diuen. Acá es fino. Més fino. Hasta molt tarde. Sí. I José Joanón del Saguer del Llugar. Els de Joanón encara tenen llençols d'aquells nous. Sí. A la boda no van a comprar llençols, no demanava llençols de Sierro. Que es quiero de Sierro. Sí, que así es diven de Sierro, es verdad. Este nivell es de Sierro, Es este nivel, pero... Tienen encara, Puede ser. Pero me va a decir yo José María, digo, pues chico, bueno, guárdalos. Alguna más.
Guardanos. Y por ejemplo, el cul ixe de les silles, venia un sillero, no us acordets? Sí, que anava també així, les que feia. feia les silles. Jo m'acordo que contava coses. Uno de jo no sé. gris, uno de gris No, les no, feia. aquell no hi havia de per així. Hi havia extremenyo, no sé d'on hi havia Ja així. puede ser. Però jo m'acordo, molt xiquinina hi havia jo, però... El que quiere apañar el cul de les... Ai, com dive. Si algo cantava. A cambiar el cul... Ay, y los abuelos creo que se enfadaban. Ah, sí. Ya no lo sé dir, ja no Sí, sé. que aquell Me sona i no el sé. contava un cuento del cura, la casera i el sacristán, que diu que una vegada el cura va anar a fer missa i la casera diu que preparava la olla a fer coser i el sacristán el van enviar a robar un llitón. I va i estaven en missa y entre el sacristán. Diu, fui en busca de gruñi y me dieron palos sin fin, pero al retorne me encontré un lapiño armadradinho por los pies. Y entonces diu que le diu el cura, matandeira y guisandeira para ti, para mí y para María de los Santos, amén. I la gent diu que diuen, ui, pues sí que han cantat bé. I ve que el mandava que matase el cordero, tal, menjàselo. Sí, Oye, jo m'acordava de moltes coses d'aquell home i ara, en aquest moment, no, però te redives d'anell, eh? És de riues que s'estau molt xistosos. No, i que jo quan ja era xicota no ragonava gaire, però tenia un ordenador que tot... Que tot tu ho replegaves. replegaves, Sí, que sí. tu replegaves. Jo no ragonava, però... Oh, pero José María mismo ya era tan chistoso de chove que Josefina Cativila le gritaba tanto al baile. Josefina, viene, ay, José María, viene, sí, viene. O que por ejemplo, María Cativila, la pobre, cuando anava jo a veure la Huesca, siempre me nombrava casa, és que venia sempre molt a casa. I jo a Maria Cativila sempre le tenia molt Cariño. És que eres vecins allà. Sí, no, i pujava sempre a casa, sempre. Siempre venia a casa, sí. Sí, I quan al seu anava a gestor. veure-la, lo primero que me nombrava a casa, sempre. Sí. S'acordaven molt de Sí, lo sí. d'ací. Si Sí, estaves molto, d'allà, molto, sí. preguntava per tots i era Sí. tremenda, sí. I eren prou Però sí. sociables. Però nada, Pues, sí. què m'has sentit tu, pues? Pues una vegada, com van a Sant Pedro Martí el 29 d'abril, pues el capellán estava renyut amb els de llogar i no va anar a Sant Pedro Martí. I uno de què serà, que hi havia, no sé, tenia 14 o 15 anys, hi havia els campaners, i va anar a tocar la campana i entre que els altres van marxar cantant por ahí, ell va pujar por aquí, per la Pena Grossa, dicen, no? Sí, sí. I va arribar a l'ermita, Antes que ells. a la capilla antes que arribasen els altres, y le va a pillar el santo que lleve de madera, ¿no? Sí, que Sí. es de madera y tiene el cuello que y le va a pillar una cuerdeta así y la va a fer passar Vale, per cantar. detrás, a fora, i quan van arribar allí van anar a resar i després van anar a menjar-se la brena. I quan tornen de menjar-se la brena, que el santo les feia així. I diuen, ui, fíjate que Sant Pedro Martí, com a no puja el cura, mos diu gràcies. Mos diu gràcies, com que van baixar a llogar, ui, Sant Pedro Martí, que mos ha donat les gràcies, tots molt contents. No ha pujat el capellà, però Sant Pedro Martí mos ha donat les gràcies. Jo això sempre ho sentia contar a mi pai, que sempre pues, contava claro, coses ja se dites, vale. sí. Hombre, és que a la vegada tenien tiempo la gent Sí. a pensar en coses d'aixes. I en feien trastades també, eh? Hombre, en feien, ja. És que nada No. ja era de Villada. No lleva una vegada, lleva uno de menys xiques que diu que no le sabe bueno el cravido, que si menjava cravido estava molt malo. Un que fan una lifara. També xiques le fan coser cravido i els altres se van menjar el cordero. I al dia siguiente le dicen, què tal, menxiques? Ui, molt bé, si hagués menjat cravido, pues estaria molt malo. Però com va menjar cordero, resulta que se va menjar el cravido. cravido. Sí, sí. I també li van xugar. Sí, es cierto, sí. Ay, milagros. Tú por lo menos en sabes. Oh, no, ya no me acuerdo, ya se me va un poco... No, ya se va un poco la Que ho olla. guardes encara. No, deu sentir-se contar mi pai. Ja, claro. Coses així, sí. I hi uno també que este fa més... Isto hi de fa més... Bueno, ja, sí que ja l'he dit, així del calzón. Jo he de sentir-ho contar mi pai, que jo, que va... Sí, que ell, no sé, tenia memòria i ho contava.
que mi pai tenia molta memòria, aunque después ya no se acordava de nada, pero tenía una memoria como... I era prou intel·ligent Sí, tu pai. mucho. Tot s'acaba. Y no iba a la escuela que hasta los 8 años. I poco ja n'eria encara. Y geografía y por ahí sabía molto. Sí, sí. Mira. De ara ragonen del Titanic. I jo quan sento ragonar del Titanic digo, pues jo quan era xicota tot això ho he sentit contar a casa, ja l'ho he sentit contar a mi pai, perquè com si anava a treballar a França i ell li fe molt goi, jo ja no m'acordo, però mi germano Juan ho diu que li fe molt goi de llegir el periòdico, a mi pai li encantava llegir, Venives de l'escola i el llibre que antes li van a l'enciclopèdia, és un llibre i mos feia tots els anys que anaves a l'escola. I ell enseguida pillava el llibre aquell a llegir, sí. Tenía molta memoria. Pues el sabón más o menos posaven uns 17 litros de aigua per 2 quilos de sosa. I se mesclava, se posava una caldera i anar-lo revolcant continu, hasta que el cuajava. I quan te pareceva que ja era prou, pues el sacaven, preparaven un cajón, dan un papel de periódico para que no se n'anase pels costados y el escodillaven allí y luego al día siguiente ya estaba cuajado y ya estaba duro. Y en una cuerdeta de alambre el cortaven a trozos y ya estaba el sabón feto. Sí, però hi posaven aceite o cebo. Ah, bueno, la grasa. Claro, aceite o cebo, si no dan aigua i sosa no se va. M'he equivocat. Sí. No hi era aigua, hi era grasa. Aigua també, aigua també. Sí, algo de aigua igual posaven. Jo no n'he vist fer gaire d'això. Parece que n'hi posaven també d'aigua. Ja no m'acordo jo. No, però si hi havia aceite, era aceite que guardaven por ahí, ja no faria falta aigua. I eren 16 litros. Ahorita yo sí que ya era ese, ya no me acuerdo. Yo es que no me acuerdo con el feben, pero no, me parece que lleve la grasa. 2 kilos de sosa per 16 litros de agua, sí. Y luego posaría la grasa. Y la grasa, no me acuerdo los kilos que se posaban. Sí, se n'hi posava de grasa, sí, aceite o però grasa. Nosaltres fem d'en graso, d'en cebo. Sí, d'en cebo, molt. D'en cebo, nosaltres. Porque a la vegada l'aceite no se deixava desperdiciar guaire. No. Se podria tirar algo d'aceite de les onades dels adobaus. Sí, però no hi havia guaire aceite. Però ja era qüestió de cebo que te sobrava rancio. Sí, que se comprava també, perquè els carnissers potser en tenien i... Tio mania jo, que ja eren 16 litros d'aigua i 2 quilos de sosa, y los kilos de la grasa no me acuerdo, fijo. Sí, no, pues ya será más o menos, sí. Se coseva en una caldera y cuando ya era prou bulliu, que ya el palo que revolcava continu, ya comenzaba a fer com un anillo. Dives, pues ara ja vale, com quan fas natilla, que te marque el cucharón, pues el sabón també feia així. Ja la sacava en la caldera, preparaven un cajón llano y l'escodillaven allí. Y al día siguiente, como ya estaba seco, pues a cortarlo dan un alambre. Pues saben, un palet a cada man de alambre, de no fer mal a les mans, y en el alambre el cortaven a trossos y allà va. I ese sabón ja era millor que el que se comprava. I te dava... O sea, que aquell sabón llavava i estregava, feia les dos coses. Lo único que caleva apretar el puño. Apretaves el puño, pero como ya era un canto fuerte, pues... ayudava. Sí. Pues el que sol feien, a mi manera almenys, jo així el beberé fer i així el ve fer sin fer. Anaven a moure les vaques, bueno, posaven la quantitat que mos pareceva i esta llet en fer queso. La posaven a una forrada o a una olla donde fuese. I com a solo hi havia foc baix a la vegada, pues la pujaven ja, quan sal del braguero de les vaques, pues està tibia, aquesta llet. I així templada tibia com allà era, la posaven en una cazuela, más o menos d'eixa calidad que hi ha d'eixa cazuela. Tenien la vaixella antigament. Sí, de tierra. De tierra, sí. Tota la vaixella que posaven al foc, cazuels i cazueles, i era d'eixe material, quasi. I les penjarien a les estreules, no, la deixaven al costat del foc i anar fent rodant la cazuela. Sí. A fer-la rodant, i allí li posaven Antiguament ho feien d'encallo de
de corderos, Sí, ¿verdad, Tomasito? Sí, sí, el estómago de cordero, le ponían leche y la dejaban... Pero tenía que ser de cordero o de carabito, pero que no se minchaba nada, solo popa. I li quitaven l'estómago i d'allò ho ratllaven i era el callo en fer el queso. Sí. I sigui el més antic. Sí, però el deixaven penjar que se secase ben seco. Que se secase. Tierno no valeva. Això tenia que estar ja seco. Se secava y después de seco el rallaven en una navalla, posaven, ja se sabia más o menos la cantidad sobre la llet que lleva, hasta que callase la llet. I aquesta llet, a mesura de que si n'enfredisse, s'anava templant al foc, l'anava revolcant i anava cuajant, i quan ja la vedes que ja estava cuajada com un pan, pues en les mans hi havia que prendre-la i apretar-la així, i el que no tenia quesera, que hi ha unes queseres de madera foradades, pues la feien en una fiambrera i luego els escaldaven en el que havia deixat, en el suero de la llet, la posaven a bulre i es meteven allí i els escaldaven. En sal. I luego els sacaven i les posaven en una poca de sal i estava el queso fet. Però a vegades també també posaven una canaula, dice, de les huelles. En canaula també s'ha fet. Jo m'acordo de... dibujades per la mà de niños, llevaven dibujo. I le posaven la canaula. Cada uno posava lo que tenia, tamolde, lo que tenia. Així se feia el queso, antiguament. Sí. I le posaven sal. I el que el queria conservar, se'n feien moltos, el colaven a l'olla de l'aceite. Perquè a la vegada l'aceite se les diva tanalles. A les cases compraven l'aceite com se li diu aquell catxarro que portaven els de l'aceite. A quarterons? El quarterón. Compraven un quarterón d'aceite i ja tenien una tanalla, que a baix al patio n'hi ha una, que hi ha la de Bernadot. Del material de la... Del material ixe, i la budaven allí i allí anaven en una llosa després a secar. I el queso, guardant-lo tot l'any, el colaven a l'aceite i allí se conservava. Quan el sacaven, el jugaven, el posaven en un plat i ja estava. Allò només sabe bueno el queso de l'aceite. I també se diu eso que diuen, ui, que ben temors a me minxa un plat de recau i una piscada d'ovau. No lleva això que diuen. Claro, adobau i ara I el recau el ranxo. Claro. El ranxo. Ranxo. No, i a la vegada se'n feia molt. Que alguns diuen recau en vez de ranxo, que seria més fino, més... Sí, més de capital. Recau ja de castellano, quasi. No, tampoc, no sé, no. Era de por aquí, però eso, que alguns llocs diuen recau. I ara conta com feien les xiretes. Les xiretes són molt fàcils. Claro, pero ves, Escalona y por ahí Bielsa, todo aquello le dicen la costa de la chireta. Anda, mira. Sí, porque antes se ven moltes chiretes. Hoy hasta la fiesta beben montones de chiretes. Sí, hasta la fiesta que mos passaven la nit fent xireta en vez de dormir. Sí, però lleva molt buena la chireta. Hoy en Can Benem per estic. Que primero que le van a llevar la tripa. Lo primero en la tripa, y después escaldarla. Sí. Rascar el panchón. Sí. Pelarlo. I després esborrir d'aigua i fer les xiretes, posar-hi arròs. Bueno, cortar el panchón, cosir les xiretes. I posaven... Després els budiells, dan l'arròs. Sí, però hi posaven el corazón i el polvón també, no? Alguna vegada. No, generalmente no. La chireta, verdadera chireta, arroz y tripa. Arroz y tripa, sí. Yo, ya lo demás mezcla ya no hay verdadera chireta. Això hi ha un poco como els que dicen que fan cargols i posen adobau. Això ja no hi ha cargols. A mi me gusta el guiso dels caragols. Dan bledes, dan perejil, ajo y un poco de pimenta y aceite. I sí, el caragol verdadero. I també posaven allò que hi ha entre la tripa del cordero, com se diu la... Ah, sí, el primó de la tripa. Sí, com se diu. Ah, la baldana. La baldana. Sí, no, lleva graso. De la tripa, que ho tallaven tot talladeta, posau allí. Pues la baldana, però això sí n'hi ha bé. Que no n'hi ha bé sempre d'això. Bueno, les xiretes el que s'hi posava el cebo de la tripa. El cebo de la tripa. Sí, ese cebo que con le diuen. L'arròs.
I no m'acordo jo. No, ja se mos aixopli de tot. I alguna vegada quan m'acordo digo, però ara que cal no m'acordo. La tela. La tela, sí, la tela. La tela ja era una, però el cebo dels budiells ja era una altra. Otra no, Tenia un altre nom. sí. La tela ja era la tela aquella que llevava Sí, que lleva molt bueno, el panxó, això. la tripa tota per fora. Jo ara alguna vegada faig xireta, però le poso pernil. I carne i por ahí, i això està... No són Està males. millor que xireta. Sí. Però és que ara no n'hi posen de tripa a les xiretes. Ara en fan, però no n'hi posen. Sí, no, jo faig, però no en poso. Hi poso un poco de carne de llitona a vegades, un poco de la baldana del cordero, també talladeta, també. Sí, que bueno. Bueno, però hi ha xireta de carne, no hi ha la xireta... No, la verdadera no. La verdadera xireta. Que feu aquella il·lusió, i el caldo de la xireta. Ui, sopes. Sopes del caldo de la xireta. A mi me saben buenes. I al caldo de que fem burre les morcilles i por ahí li diuen el caldo del calatrac. Del calatrac, sí. Ui. N'hi havia que també les saben. Que les diu que la sopa del caldo del que hi és molt buena. Sí. Això no n'hem Descaldar La morcilla i les coquetes, sí. Ah. Dios mío. Canvios. Sí. Bueno, I les coquetes com se feien? A veure les coquetes. les farinetes. Les farinetes. Les farinetes són fàcils. Sí. Feu més o menys fer natilla. Sí. Feu el resallet. Y si sí que es veo un poco de canela, que es buena, canela en rama, ¿no? Sí. Que tenga gusto. Después de fer, si se fan com se fan ara en polvos de comprar, bueno, ja quasi tota la vida. Déu no se n'ha fet gaires de farinetes. No. No, jo I eren mal emplegados. No, sí. Però una vegada diu que a Casa Riu, no sé, si sé, alguno que va vindre a Casa Riu, i hem fet farinetes, i l'hem posen un plat, i li diuen en què era otro plat. Pel gustet de la boca encara me'n menjaria otro plat. I al final se'n va menjar 12 plats. Ai, que mal. Aunque, fíjate si tenia fame. No hi sé qui hi havia també, però no eso. No serien gaire grans. Jo no, igual no hi havia naixeu jo, però de sentir ho he dit. Ja, pues, no li cabrien a la tripa. No. Sí, però les farinetes se desfeia la farina en fredor i s'hi posava la llet. Burre i revolcales i sucre. Sí, sucre, sal i posaven en tiempos. Hoy també feien sopes de llet. A mi no me saben gaire bones les sopes de llet, ho trobava massa... Sí, pues ja eren Jo bones. les farinetes me parece que sin sucre no n'he menjat mai. Pues a jo sin sucre me saben buenes. Dan sal, jo no sé, no m'acordo gaire, però no sé si dan sal, jo no m'acordo ja guai. M'acordo Un de granet de les sal, por ahí. hi havia qui no coseva llet sin... Sí, I hi havia qui li gustava la llet d'en sal. D'en sal, sí. Le sabia millor. Però azúcar se gastava poco a la vegada en tiempos. Bueno, claro. Sí. Però les farinetes... claro. Sin sucre, farina d'en llet. Pues són I buenes. això que diuen que hi ha molt bueno la sucre de la mainada, dels huesos, que... Sí, però... No. Però bueno, antes se gaire. Antes sin lleve, sí. Perquè no en podien menjar. Hoy aquelles tallades de pan que le feien, dan vino, que le diuen torrada. Torrada, sí. Y le foteven azúcar y ala, bien bueno que lleve. Sí, sí. Això no lleven que malo. Pero los críos les rodaría la cabeza después. No. No li posarien gaire de vino. Un trozo de pan amarillo i bueno d'enllà d'en sucre i d'en tot. Sí, porque antes diven, ¿no? Que el vino, y un gotet de vino lleve como una cara que prende un medicamento, una vitamina. Ajudava a coser. Sí. Sí, per això hi ha que molta gent que no estaven alimentats, al beberse el vino se posaven borratxos. Le rodaba la cabeza. Claro. Sí, no, que nada. La falta de costumbre y lo que sigue.